nosaltres solem programar un teatre i una exposició que sempre versa en funció de la memòria democràtica. Així, a la Pobla Llarga trobem diferents monuments en record en funció dels diferents bàndols. Des de sempre ha estat al cementeri el monument, el record als caiguts del bàndol nacional, i una vegada en la legislatura del 2015-2019, quan entra el govern socialista, en una moció junta Esquerra Unida i Compromís, es va crear prèviament la regidoria de memòria democràtica i va ser quan es decidís plantar un arbre i ficar una placa on costaven tots els afusellats i represaliats per el bàndol nacional i que havien mort en camps de concentració o bé en la guerra. Trobàvem als anys 80 a la porta de l'església on s'exaltava el bàndol nacional i aquest monument es va llevar i està al cementeri municipal a la paret d'entrada a la dreta. Tant i així com el primer que he dit s'han adaptat en funció de la llei de memòria democràtica. Hi ha unes paraules, uns elements que no se podien contindre i es van llevar, es van adaptar i fins al dia d'avui es mantenen en la població. N'hi ha que tindre en compte que un dels represaliats més coneguts que van tindre, que va morir a Gusen, va ser Julio Tomás Codina. Julio Tomás Codina va ser un jove que per aquell entonces estava en el servei militar. Al pillar-li el cop d'estat, ell, com estava dins de l'exèrcit de la República. Estava dins de l'exèrcit, això es pot dir, no? Un moment. Com estava en l'exèrcit del govern legítim, del govern republicà, ell va continuar, va vindre la Guerra Civil, després se'n van anar a França. En França allí Hitler va ser quan li va dir a Franco que tenia soldats espanyols que havien estat capturats, no es va voler fer càrrec i eren utilitzats de mà d'obra per a fer els monuments i tot el que necessitava Hitler. Una volta van ser capturats, després van anar a Mauthausen i van morir a Gusen. Aquesta persona sí que té al carrer Sant Josep de la Pobla Llarga més que un monument, és una placa recordatòria que la tenia a la façana de la casa, però crec que ara, com són els nous propietaris, el que és la placa on ficava que s'hi va néixer Julio Tomás Codina es va llevar, però a la vorera, en l'anterior govern del botànic Gabriela Bravo, van ficar les típiques rajolets on constava que aquesta persona va estar en un camp de concentració i va ser exterminat i està com a record en la vorera. Anava a dir-te jo, els memorials que hi ha al cementeri, els que ja se feren en l'època de la transició de la democràcia, això ho va fer algun artista o va ser simplement que recordes? Pues desconec el que t'he dit, es va fer en l'any 2015, quan es crea la regidoria de memòria democràtica. Crec, pel que sé, és que és una llosa de marbre amb els noms i un arbre, i sí que n'hi ha unes cintes amb els noms que estan representats, però no va més enllà de ningú artista. Com bé t'he dit, és relativament jove, perquè estem... No recordes el nom? Sí, no t'ho podria dir ara, això tindria que matisar-ho per a no dir que ho ha fet un o ho hagi fet un altre. És simplement, com estem dient, és jove aquest memorial, perquè 2015 el regidor Ximo Vidal entra, forma la regidoria de memòria democràtica i a partir d'ahir és quan se crea, sempre a finals d'abril, el dia del record. Se va allí, se fa tipus una ofrenda, se fan parlaments de polítics activistes i a banda se fa una exposició i se fa un teatre. Se treballa a un altre nivell que no sigui solament l'acte de convocatòria en el cementeri. N'hi ha
treballeu amb els col·les o se treballeu... No, amb els col·les no, depenent del partit polític, cadascú s'ha volgut fer algun acte, això sempre ha sigut un acte institucional a nivell d'ajuntament, però com a vessant docent i tot això no, sempre s'ha fet com a vessant de l'Ajuntament. Bueno, sí que puguem matisar que és la vessant cultural, perquè tens la vessant del teatre, la vessant de l'exposició i després l'acte més sòlid o institucional. Sí, n'hi ha que s'han recuperat, s'han portat i estan enterrats al cementeri. Com ja és una cosa particular i personal, quan els familiars han recuperat el que són les restes, han decidit donar-los un enterrament digne i fer d'ells el que havien apropiat. I en aquestes làpides hi ha alguna referència que formaren part de la República o defensaren la República? Sí que tinc constància que n'hi ha algo que o bé siga amb els colors de la bandera o que han sigut regidors dels governs republicans o de quan estava l'època republicana que els governs eren legítims en els ajuntaments, havien pogut formar part siguent regidors, aleshores sí que sol constar. No te sabria dir qui, però sí. Perquè la creu i l'altar que hi havia a la façana, recordant els caiguts per el bàndol colpista, i això se va portar al cementeri i se conserva com a tal, la creu. Sí, se conserva la creu, però més que la creu se conserva tot el que estava en la façana, vegat, que és com si fos una placa de marbre gran, que sí que té un requadre i, com t'he dit abans, està adaptada a la nova llei. Se van canviar fragments, se va mantindre per a poder complir la llei i no se tinguera que llevar.